caminem poquet a poquet. Sembla que va ser ahir quan els nostres menuts, ara ja no tan menuts, van arribar al col·le. Se'n recordeu? Doncs sí, ha passat molt de temps. Durant aquests anys hem format una gran família, dins i fora de l'escola, que formarà part de la nostra història. Història que ara contarem. Hi havia una vegada, allà per l'any 2021, un grup de xiquets i xiquetes que començaven el curs dels 3 anys. Començaven un gran viatge ple d'aventures, emocions i experiències que perduraran per a sempre. La capitana que anava a liderar aquest viatge tan especial, que duraria 3 anys, s'anomenava Alicia. Ella els esperava a la porta del col·legi i els va acompanyar fins a la classe i van descobrir un lloc preciós, ple de sorpreses i racons per a explorar detingudament. La classe sempre ha sigut un lloc on trobar-se segurs i tranquils. La música, l'aroma de les seues essències i l'ambient que es respirava era especial. Sempre ha sigut especial. Alicia va passar de ser una desconeguda per als menuts a crear, a poc, un gran vincle. En el curs de 4 anys va arribar un nou explorador, que es va unir a l'aventura i amb ell van completar el grup. Les primeres setmanes es van ensenyar una nova manera d'aprendre, d'estar i de conviure. Durant aquest apassionat viatge, els xiquets i xiquetes han gaudit infinitament. Ells i elles són els protagonistes de l'aventura i són els que contaran part del viscut durant aquests anys. Endavant! Els hem sentit artistes, veure les nostres creacions a casa Don José i a ells. A casa sí hem fet exposicions perquè ens agrada molt. La primera vez que entré en la meva classe per dins fue molt xula, però lo millor de tot és que tinc una mestra que se llama Alicia que ens prepara moltes coses xules. Pues hem conegut a molts artistes importants que se quedaran marcats per tota la vida. Andreu Valor, Carmen Ruiz i el Savi Juan. José Samí, Tina Casanova i Adiara Tou. Recorda l'excursió de Riu Fran, quan li van posar nom a tots els ponts. El pont del gat, el pont de la rata i el pont del fem. Fins i tot van passar per baix un ou. I en classe el van construir tots els que van veure. Passeu, passeu! Així han vingut molt bonics. M'ha agradat molt veure quantes amics veiem cada vegada que veiem així s'il·luminaven els ulls. Han fet ballar, han fet teatres i han cantat molt. Han disfrutat molt així. A Canals. Gracias, Alicia. Los 9 de octubre siempre han sido una gran fiesta, en la que nos hemos disfrazado de caballeros, descubrimos a Jaume I y la música medieval, bailamos con ella. Ese día lo celebramos con todos los coles. Jugamos muchísimo con los peluches, a hacerme las superhéroes, con los motores y muchas carreras. Pero sobre todo, hemos celebrado muchísimo bodas. Gracias, Alicia, por presentarnos a Paco y donarnos la oportunidad de conocer a la seva abuelita, sí, el seu fillet no, i tots els animals de la seva caseta. En una eixida en el voltant del cole, ens va preguntar Alicia què n'hi ha per al voltant de tot el cole, i nosaltres vam dir basura, i des d'aquest dia vam recollir tauletes, llauna, plàstic,
cartó, van recollir de tot. I quan van arribar al col·le van fer escultures xulíssimes en cartó i en plàstic. I també el van fer en un poc de pedra i plàstic. Sabem molt bé el que és el reciclatge. Tinguem les cases a tope. I si no, que li diguen els nostres pares. Hem fet moltes excursions. Hem anat a València a l'IVA, a visitar l'IVA. Allí vam veure l'exposició de Tobong. No vam córrer, no vam xillar i no vam tocar. I això que n'hi havia molta arena. Després vam anar al Museu de Juni. I ahí sí que vam tocar, olorar i crear. I va ser molt divertit. Amb les visites al forn mos ho hem passat genial. Hem après a cuinar pastes de Sant Antoni, mones i panellets, que estan per a xuplar-se els dits. Hem col·laborat en el SA21. Ha sigut una gran experiència per a nosaltres. Hem col·laborat en els músics, en la seva actuació i hem col·laborat amb els ballarins ballant en l'escenari. I xiques, se'n recordeu de la cançó de Sant Antoni? Alta Carola, més ulls, la bandera serenada del pare Sant Antoni. Se l'ha collit i muntat de la festa, el solet me traïció, les golfes del el Víctor Mayor, Canal Carola, el Víctor Mayor, Canal Víctor. Quin moment més bonic! Gràcies al iaio de Tiago a fer la foguera i molt bé. Per a nosaltres ha sigut molt important que els amics i companys mos estudiaren per les 8, les llibres, menjar i moltes coses. Alicia, gràcies per tanta calma. Fins a un dia vas relajar els pares. Gràcies per tot. Hem anat a la ràdio a bailar i a cantar cançons. Com a colofó final, som famosos cantant una cançó en un estudi. A lo llarg del camí, aquests xiquets i xiquetes han trobat amiguets molt savis i molt especials. Algun d'ells també vol contar-vos alguna coseta. Els escoltem? Bueno, Alicia, pues res, donar-vos les gràcies per vindre a vosaltres també i que coneguen els xiquets tot un poquet el món animal i el que costa. I tu la tasca que fas que és ideal. Així tingueu casa per quan vulgueu tornar a vindre i que passen un matí un altre y que disfruten. Bueno, recuerdos a todos. N'hi ha mestres que ensenyen, mestres que deixen somiar i mestres que ensenyen deixant somiar no n'hi ha tantes. Enhorabona, Alicia, per la teua tasca. Vamos a ver, ¿y qué palabra encuentro yo que pueda encerrar todo aquello que es Alicia? Porque es que Alicia es mucha Alicia. Entonces me he puesto súper nerviosa, pero he respirado profundamente, he pensado, me he concentrado y he dicho, pero si es tan fácil, Alicia es una maestra única, Alicia es una maestra especial, Alicia es una maestra inirrepetible. Es decir, que no habrá otra más, bueno, quién sabe hasta cuándo, pero bueno,
Esa Alicia es una maestra como las pocas que hay, que de verdad hacen su trabajo con total profesionalidad, con muchísima empatía, con muchísimo cariño, con muchísimo talento y con muchísimas cosas bonitas que dar, que ofrecer y al mismo tiempo también, ¿sabéis qué? Que recibir. Os quiero dar las gracias, os quiero desear lo mejor y quiero que hagamos una cosa. Que disfrutéis estos últimos momentos que os quedan de muchísimos achuchones con la maestra Alicia. Os quiero. Un beso enorme y un abrazo a todos. Gracias, familia. Gracias, Alicia. Nos vemos pronto. ¡Los pinceles! ¿A dónde vais? Os dejo que se me escapan los pinceles. ¡Pinceles! ¡Ay, venís acá! ¡Madre mía, los pinceles! ¡Me voy! Com pugueu observar, el viatge d'aquests xiquets i xiquetes i la seva capitana Alicia ha sigut molt intens. Han sentit i viscut múltiples experiències que recordaran i quedaran impreses en la memòria de totes les seues cèl·lules del seu cos per a la resta de la seva vida. Alicia, els has ensenyat als xiquets i a les seves famílies a respectar-se, a observar i tenir cura de la natura, a estar presents, a meditar i estar relaxats, a crear, a treballar les emocions, a treballar en equip, a gaudir de l'art, a cantar, a cuinar, les tradicions de la nostra terra, a que la nostra opinió també importa, a ser amics, a ser companys i a ser una gran família. Gràcies, Alicia! Recordarem el nostre cor! Tu també formes part d'aquesta gran família.